tio. L'altre dia van pujar les hamburgueses del McDonald's de preu. És gravíssim. I què? Què passa amb les putes hamburgueses, tio? Tio, les petites d'1 euro. Les han fotut a 1,30 €. Ja no val €1? En sèrio? M'ho estàs dient en sèrio? No, tio. Les hamburgueses d'1 € ja no valen €1? No anàvem amb 5 euros? Anàvem amb 5 euros allà al McDonald's, tio, i em fotia 5 hamburgueses. Però ja valien €1. Tenen el formatge. Ara si vols formatge, 1,30 €, xaval. I vas allà que només pots menjar 3 hamburgueses. Gravíssim. Això són els fills de puta aquests, imperialistes, malparits de merda, sempre no. Franquistes, ja de pas. Les coses que tothom vol, les coses bones. Em fa posar mai d'aquestes coses, tio. Començava bé el dia i... Vaja, què feies tu al McDonald's, tio? Pues res, que el Burger King se'ls hi... Es veu que el de la beguda gratis, que diuen que no els hi surt a compte i que ja no. I el McDonald's està més bo, tio. La beguda de McDonald's és gratis? M'ho dius en sèrio? No, la del Burger King, la del McDonald's no, però el McDonald's està més bo. És un dilema, ho sé. Doncs ara que ho dius, em sembla que m'he anat al Burger King. Però és que no ho sé, no m'acaba de convèncer. Els veig molt americans, molt... no sé, em foten fàstic. Em foten molt de fàstic, tio. El nom ja ho diu, Burger King. Pues sí, vaya malparits. I mira, que sense la porta oberta, antes de que vaya pájaro. Vaja. Així que t'agrada més el Burger King, tio? Però el de la beguda m'ha fotut, tio. M'ha fotut molt. Vaja, doncs vaja amb la puta beguda, tio. Sí, tio. No ho hagués dit mai. Amb lo bé que estava el Burger King. Aixeca la pipa, no? Aixeca. Em sembla que no et busquem a tu, passa. Per què collons treuen begudes gratis si després perden clients? No ho acabo d'entendre, tio. Quin sentit té això? Doncs la veritat és que jo crec que és una invenció de McDonald's per guanyar més clientela, realment. O sigui, imagina't, McDonald's compra Burger King. Burger King treu begudes gratis. Llavors McDonald's li diu, no, només begudes gratis. I tothom que anava al Burger King perquè hi havia begudes gratis, se'n va al McDonald's. Però m'estàs dient que Burger King ha comprat McDonald's? No, McDonald's ha comprat Burger King. Així doncs és la mateixa merda tot plegat? Sí. El formatge és la mateixa merda. Hòstia puta, tio. El món se'n va a la merda. La vida és una puta merda, tio. Aquí, fills de puta! Ja! On està la puta pasta? Quina pasta? Què parleu? On està la puta pasta, joder? Però quina pasta? Que no sé què ens Ja, parla. tio, quina pasta! Però que macarrons no, que nosaltres volem diners. Però què? La pasta, ja m'entens, el jefe vol la pasta, hòstia. Vale, doncs la pasta. Però bueno, és que... No... La pasta la té el meu col·lega. Ai, bueno, i on està aquest col·lega, eh? Pues... Piu-piu. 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 Piu-piu-piu-piu. No, vale, ja està. No ens va de... Vale, aquí teniu la pasta. Sí. Però... Marxeu, sisplau. Però... Estàs bé, Jan? Estàs morint-se. Què? Estem contents, Uri? Sí, no són macarrons, però amb això es poden comprar molts macarrons. Jo crec un dia més. Sí, veure un dia més. Hòstia puta, què has fet, tio? Tio, és molt sensible, vale? Si li dius alguna cosa, pues se dispara. Però no saps controlar la teva puta pistola, macho? Deixa-la en pau. Anem, va. Sí, fotem el camp d'aquí, això és problema d'un altre. Tio, t'has passat molt. Pobreta. No ho tornis a fer mai més, vale? Hòstia, tio. Joder. Guapo. Em sap greu, tio, no sabia que era tan sensible, joder.
Bueno, no passa res. Tio, aquí hi ha molta pasta. Anem al McDonald's? Vinga, va, som-hi. Que et davall una mica més, una mica menys. Per 30 El cèntims. jefe no ho trobarà a faltar, no? Com sobra. Fes-ho, és que tinc gana. Amb gana no penso gaire. No, ja veig, ja. Ja podrien haver tingut macarrons als fills de puta Ser aquests. menys impulsiu. Merda, he migrat la càmera, hòstia. No passa res, és una pel·li barata. Bueno, tio, almenys guarda la puta pistó. Joder, si no tinc tota la pasma a sobre en 5 minuts. Però una cosa. Has dit que les pel·lis barates es poden mirar a la càmera? Lo qual? Has dit que les pel·lis barates es poden mirar a la càmera. Sí, he dit això, em sembla. Hola, mamà, surt a la tele! No és un bon final. No, va, fem una... Ja. ¡Fills de puta! Aquí teniu ébola, cabrones! Moreu tots! Cabrones, mi pasta! Et pot cridar més, semblaves una mena de... ¡Ah, fills de puta! ¡Putos autistes dels collons, cabrones, gilipollas! Buah, és la pitjor de tota. Tio, és que... És bona. Estàs bé, Jan? Estàs bé, li acaben de dir xateus, estàs bé?